Doncs el teletreball o treball a distància és una modalitat de treball que implica, bàsicament, desenvolupar la feina fora de l'espai físic de l'organització o de l'empresa. I és aquí on podem entendre el seu impacte tant en les relacions que ara veurem socials com laborals a l'empresa. Però abans de començar una mica a parlar quines són aquestes relacions que es donen a dintre de l'empresa, val a dir que al final l'impacte que tindrà el teletreball també depèn de les seves característiques, i això és important. En quin sentit? En el sentit de la freqüència, bàsicament, no de la intensitat del teletreball. No és el mateix teletreballar tots els dies, sempre des de casa, que fer un règim que es diu de semipresencialitat, és a dir, intercanviar, no?, el teletreball, la feina a casa, amb la feina a l'espai físic de l'empresa. Llavors, l'impacte finalment dependrà molt d'això, d'en quina situació estem, de quin règim de teletreball estem. Llavors, a partir d'aquí, podem pensar en dos tipus de relacions importants que es donen a les empreses, que tots segurament ja tenim, ja les hem una mica experimentat. En primer lloc, les relacions socials. Tots sabem que l'empresa és un lloc de socialització. Socialització en un doble sentit. A l'empresa aprenem, internalitzem valors, internalitzem una cultura organitzativa, és a dir, com funciona l'empresa, què vol l'empresa, què espera l'empresa dels seus treballadors. I aquest és un aspecte molt important per a les empreses, perquè al final es tracta de com alinear el recurs humà, el treballador, amb l'objectiu final de l'organització de l'empresa. Llavors, està aquest aspecte d'internalització de les normes de l'empresa, de la cultura empresarial, però també hi ha un procés hi ha relacions socials, hi ha relacions personals a dintre de l'empresa, i tots ho sabem, també hi són molt importants. I, de fet, és un aspecte clau que determina també la satisfacció que tenim al desenvolupar la nostra feina. Fins a quin punt tenim un bon ambient de treball, que diem, no? Fins a quin punt tenim bon rotllo amb els altres companys de feina. Aquests dos elements de relacions socials no estan directament, evidentment, relacionats amb el que serien les relacions, l'aspecte laboral, però sí que veurem que té un impacte. Com pot impactar el teletreball en aquestes relacions? Bàsicament, el teletreball, de nou, depenent de la intensitat o la freqüència, pot comportar el que en diem una individualització. És a dir, d'una banda, el fet que els treballadors no es puguin relacionar de manera tan freqüent amb els seus companys, perdran aquesta dimensió més relacional que tenim a l'empresa. I d'altra banda, també pot tenir un impacte negatiu fins i tot per l'empresa com a organització, perquè si el procés de socialització que hem comentat abans no es porta de manera o no es fa de manera adequada, això pot tenir implicacions de cara al rendiment del treballador, a la seva productivitat. La mesura que el treballador no ha internalitzat què vol l'empresa, com vol que treballi, què espera de mi. Llavors, això sí que pot tenir un impacte negatiu a l'empresa. Ja s'han fet treball, ja s'estan fent recerques apuntant a aquest tema, no? A la necessitat de fer una bona socialització i de fer compatible el teletreball amb aquesta socialització que moltes empreses ja li donen molta importància. Això seria en relació a el que són les relacions socials, però també sabem que hi ha relacions laborals a dintre de l'empresa, tant des del punt de vista individual com des del punt de vista col·lectiu. I en aquest sentit, l'impacte també està relacionat amb el que hem comentat abans, sobretot amb la idea d'individualització que hem fet esment abans, no? En quin sentit té un impacte el teletreball en les relacions laborals?
Bueno, en primer lloc, perquè al final a l'empresa, quan anem a treballar, es crea una certa solidaritat, es crea una certa identitat col·lectiva amb els altres companys. En la mesura que el teletreball pot erosionar aquesta solidaritat, aquesta imatge, aquesta idea de col·lectiu de treballadors i no d'individus que van a l'empresa, això pot tenir un impacte en la força, si ho posem així, no? Dels treballadors com a grup, com a col·lectiu. I pot determinar que els treballadors adoptin posicions més individualistes de cara a com resoldre els problemes que tenen, no? I pot crear també la situació fictícia, no? De que pensem que els problemes que jo tinc a la feina són problemes meus, són problemes individuals, quan en realitat potser són problemes col·lectius que tothom té. Però com que no ens estem relacionant, com que no tenim aquest contacte, perdem aquest element més de grup. I llavors això pot tenir un impacte molt important en les relacions laborals. També pot tenir un impacte important en el sentit de que al final l'empresa, l'espai físic de l'empresa, és on es dona la relació entre els representants dels treballadors, entre els sindicats i els propis treballadors. Si no hi ha aquesta possibilitat de contacte físic, de construir una relació de confiança entre els representants i entre els treballadors, això també pot tenir un impacte negatiu en la mesura que, bueno, es perdrà també aquesta dimensió més organitzativa, més d'organitzar els treballadors i de fer-los sentir que és necessari canalitzar els seus problemes a través de la representació col·lectiva. Llavors, en aquest sentit, també podem pensar que el teletreball podria tenir un impacte negatiu. Finalment, podem pensar també en impactes positius. Si pensem en la nova llei del teletreball, que es refereix a la negociació col·lectiva com a l'instrument per tal d'establir les condicions en les quals es treballarà. Per tant, podem pensar que, en certa manera, no? I en aquest sentit sí que tenim el referent de la llei que es va aprovar recentment, sí que el teletreball podria reforçar la negociació col·lectiva, dotar-la de més continguts, dotar-la de més riquesa, en el sentit que incorporaria la negociació de les condicions del teletreball en el que seria la redacció dels convenis col·lectius i, per tant, els faria més rics i més importants i més rellevants de cara als treballadors. Per resumir, una mica per concloure aquesta reflexió, bàsicament, si pensem en l'impacte a les relacions laborals, tenim en ment sempre el binomi socialització individualització i el que podríem perdre amb el teletreball precisament és aquesta socialització a tot el que comporta i el gran risc, i novament, depenent de com es faci aquest teletreball, seria el d'una major individualització en les relacions laborals que pot tenir, sí, efectes negatius.